L'Arxiu Javelina neix amb la voluntat de generar doncs, tot un treball col·lectiu entre els artistes locals, un arxiu on poder una mica integrar diferents propostes artístiques des del territori local. I la mateixa idea de Javelina, no? Ens agrada molt el concepte de llançar, no? De que justament els arxius ens preocupava molt de que fossin com estàtics, no? Que es quedessin una mica com obsolets totes les coses que passessin allà i aquesta idea una mica com de que sigui un arxiu com més orgànic, un arxiu com una mica més dinàmic, on estiguessin passant diferents coses a la vegada, no? I una d'elles és aquesta exposició que és als marges. Per una banda, reforcem aquesta idea de marginalitat, de ser, en certa manera, outsiders dels propis llenguatges a l'ús i institucionals. Vam veure que sorgia tot un discurs al voltant de l'audiovisual, des del punt de vista més matèric, com podria ser el cas d'Antoni Pinent, i l'apropiació, també en Antoni Pinent i Bayona, també passant després també pel cinema d'exposició de Bàrbara Sánchez, i també amb les performances filmades, que al final és el testimoni que queda d'una performance, de Martín Llavaneres. I també incorporant un artista com Agnès P, que treballa dins del multimèdia i de l'art sonor, fent instal·lacions que es desborden tant el visual com els entorns, així podríem dir sonor, repetint aquest concepte. L'Agnès P era un dels artistes que creiem que encaixava molt bé amb tot el discurs que havíem plantejat amb tota aquesta idea de marges, no? De polítiques i d'efectivitats, també d'estàtiques, també sobretot en el sentit de que ella parteix del cinema, de fet ella és filmmaker, és directora de cine, però sí que la seva trajectòria s'ha anat anant cap a altres territoris, més en relació amb lo sonor, més en relació amb la multimèdia, amb el low-tech, petites intervencions transitant d'un lloc a l'altre. Ella porta molt temps investigant sobre el so com arma sònica, en relació també a la ciència-ficció, amb la saga Alien, no? Aquesta relació entre personatges, no? Petits elements que generen per si mateix, no? Aquesta idea com de destrucció i que provoca pues, al visitant o a l'espectador pues, com aquest component una mica com de desorientació, de desubicació. Quan parlem de materialitat dins del llenguatge audiovisual, un cas directe és el cas d'Antoni Pinent. No? Aquest amor pel cinema, hi ha un mitjà que tots coneixem, però que a nivell matèric està en franc retrocés, no? Per la digitalització de les sales, la digitalització del medi. No? I ell, a contracorrent, el que està justament és reivindicant artistes clàssics, no? Del cinema experimental, com Kubelka, al qual li fa un homenatge, reivindicant la pel·lícula en si mateixa, no? Com hi ha una peça en què veiem l'escala dels fotogrames passa d'un fotograma a un metre de distància de fotograma, o inclús a partir d'imatges clàssiques, no? Com Maybridge, ell aconsegueix fer-nos reflexionar sobre els precedents del cinema, la imatge en moviment, però sempre partint de l'aspecte físic, o connectant-nos amb la història de l'art, no? Com pot ser el retrat de la Gioconda, que ell acaba convertint en pel·lícula, no? en espai i temps, donant-li una dimensió que va més enllà de la bidimensionalitat del quadre. No? Albert Bayona, l'apropiació que fa passa pel seu filtre personal i la incorporació de girs sobre narracions preexistents. A Cosmonaut parteix d'una pel·lícula amb codi obert, com és Cosmonaut, fa diferents variacions incorporant pues, la visió des de dins del cas, no? D'un astronauta, del mateix astronauta, que el veiem dins d'un entorn de chroma key, no? Que ens permet parlar d'aquesta idea de fals, no? De possibilitat de recrear imatges que mai van succeir. I la insensatez parteix tant d'obra pròpia, de filmacions que ell havia fet prèviament, com és el cas, és una doble projecció, en què veiem la poda d'un arbre i a la vegada una escena de la pel·lícula La Notte d'Antonioni, que succeeix també en un entorn paisatgístic, que en un moment determinat es fusionen, podríem dir, els horitzons i aquest entorn natural. A partir d'aquest encontre fortuit de dues imatges i dues seqüències que ell fusiona, se reelabora el discurs i els continguts d'aquestes dues filmacions. Martín Llavaneres presenta Overlays, és una peça gravada, enregistrada amb 16 mil·límetres, en què parteix d'una videoperformance que relaciona una mica pues, la pràctica de l'escalada amb la relació amb la relació com més natural del patrimoni cultural, podríem dir. Sí que és una peça en què ell, com a escultor que és, doncs sí que genera pues, aquest plantejament entre l'escultòric i lo natural i una mica pues, el fet una mica com de conquerir pues, aquest patrimoni cultural des d'una pràctica més esportiva com podria ser l'escalada.
L'Odissea és la videoinstal·lació de Bárbara Sánchez Barroso. Sí que l'Odissea és una peça important dins la trajectòria de l'artista, que també es va presentar el 2018 a l'Espai 13 de la Fundació Miró. I una mica sí que, en certa manera, la videoinstal·lació és un projecte fílmic, és el més semblant a una pel·lícula que presentem als marges, en relació una mica pues, amb tota aquesta idea com de pensament, en clau feminista, aquesta idea com més autobiogràfica de l'Odissea, no? Revisitant aquests clàssics, no? I revisitant pues, també la idea del viatge, la idea del fracàs, i una mica a partir de diferents elements personals i autobiogràfics que ella va generar pues, mentalment tot un relat.